xics i xiques, com esteu? Segur que esteu molt bé. Doncs mira, jo us volia contar un conte que de segur us agrada molt. Mireu, el conte de la castanyera. Diu, quan arriba la tardor, diu, les fulles cauen dels arbres. Mireu, i bufe. I vinga a caure fulles, vinga a caure fulles. I en això, la senyora castanyera, que estava dormint, i comença a sonar-li el despertador. Rin, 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 rin. La castanyera va pegar un bot i se va alçar de seguida. Va començar a posar-se la camisa, que li venia menuda. Després es va posar la faldilla, que li feia campana. I les sabates, clar, li faltaven les sabates. Se va posar les sabates que li fan cloc, cloc. I quan ja estava tota vestida, va agafar la seua cistella, el seu bastó i el mocador al cap. I xino, xano, xino, xano, xino, xano, se'n va anar fins a la muntanya a buscar castanyes per a torrar-les a la plaça de la ciutat. Mireu, ja havia arribat allí i va dir, oh, quantes castanyes! I mireu, se va posar a agafar l'arbre, va agafar l'arbre aixina, va començar a fer força, però sabeu què va passar? Que no li va caure cap castanya i va decidir cridar al seu amic, el gegant del castanyer. Diu, gegant del castanyer! Gegant del castanyer! I mireu, diu, què passa, castanyera? I diu, que no tinc força. No tinc força per a que caiguen les castanyes. Diu, tranquil·la, que jo t'ajudaré. El castanyer va agarrar-se a una branca i l'altra mà a l'altra branca i va començar... I mireu, tanta força va fer que van començar a caure les castanyes. Plop, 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 plop. Va dir, oh, quantes castanyes! I el gegant del castanyer seguia fent força i tirant les castanyes. I mireu. Plop, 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 plop. Vinga a caure castanyes! I vinga a caure castanyes! I el gegant del castanyer seguia. I plop, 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 vinga a caure castanyes! Vinga a caure castanyes! I la castanyera va dir, oh, gegant del castanyer, moltes gràcies! I la castanyera diu, castanya a la cistella, castanya a la cistella, fins que va tindre la cistella plena i va decidir tornar a la ciutat, a la plaça, on l'estaria esperant. Qui l'estaria esperant? A la castanyera. Anem a veure-ho. Mireu, la castanyera amb el seu bastó. Mireu, i arriba a la plaça de la ciutat. Mireu, qui l'estava esperant? Marra meu! I die, castanyes torrades! I conte contat, ja s'ha acabat! I vos envie un beset!